Bon dia, vilatanes i vilatans. Aquests primers dies del mes de juliol es constituiran els Consells Comarcals i també les Diputacions, organismes que són importants per al progrés de Guissona i també de la nostra comarca. En els propers vídeos us explicarem com han quedat organitzades aquestes dues institucions que afecten el nostre municipi i per a qui estan representades. En aquesta nova legislatura, una de les línies de treball és millorar les instal·lacions esportives per adaptar-les a les nombroses activitats que s'hi estan desenvolupant tot l'any. Amb el regidor sortint, en Ramon Codina, i el que ha acabat d'entrar d'esports, l'Adrià Sánchez, ens hem marcat unes accions a curt, a mig i a llarg termini. Les primeres actuacions que s'hi faran és canviar la gespa i millorar els drenatges del camp d'esports i habilitar l'espai de sorra annex a les instal·lacions amb gespa per tal de que s'hi puguin desenvolupar activitats. Aquesta obra va ser adjudicada a l'empresa Fidel Turf Poligràs per un valor de 181.000 euros, amb IVA inclòs. Les obres s'iniciaran a finals de juliol i, si tot va bé, finalitzaran la darrera setmana d'agost perquè al setembre es puguin iniciar amb normalitat les activitats. En aquesta obra també es farà l'actuació al camp de sorra annex. També, a curt termini, ens hem marcat millorar el manteniment de totes les instal·lacions esportives. A mig i a llarg termini projectem una ampliació i millora dels vestidors, del servei de bar i de les piscines municipals. Esperem disposar dels recursos per a poder executar i desenvolupar aquestes obres. Guissona comença a preparar la nostra festa romana, que n'és un orgull per a tots els guissonencs i guissonenques. Aquest passat dimarts, a l'espai de Sant Felip Neri, es va presentar totes les activitats que marcaran la Setmana Romana del 10 al 16 de juliol. Aquest any, el fil conductor de la festa serà el foc. Es començarà el dia 10 amb els capvespres a la Romana, uns espais on convergeixen la cultura, l'art, gastronomia i també la festa. Seguirem amb el Mercat Romà, que enguany serà de 2 dies, que comença el divendres 14 a la tarda amb el Correbacus i el dissabte amb el Mercat Romà i el tancament amb la Bacanal. Vull agrair a les diferents associacions, la Coral d'Oll de Veus, l'ACLE, a Nèvia, a l'Espai Consciència, a la Comunitat d'Ucraïna, a la Montse Esteve i també a la Comunitat de Bulgària, la seva implicació i la seva disposició per a aquests esdeveniments que són identitaris. Guissona s'enforteix moltíssim. Aquest dimarts ens vam reunir l'equip del Departament de Residus del Consell Comarcal de la Segarra. En aquesta reunió teníem 2 objectius. Valorar el nou sistema de l'àrea d'emergència que hi ha a la deixalleria i la problemàtica de les bosses d'escombraries en diferents barris i carrers de Guissona. En algunes zones de Guissona, aquestes imatges tornen a ser habituals. Iniciarem diferents accions per resoldre aquestes situacions. Una campanya informativa per part dels agents mediambientals en aquestes zones conflictives, unes inspeccions de la brossa per identificar els usuaris irresponsables i, per tant, sancionar aquestes actituds inadequades, i també es desplaçaran en altres indrets alguns contenidors de vidre per evitar que siguin zones d'abocament de bosses. Fem una crida a totes les comunitats de veïns i veïnes que a través de les seves juntes ens ajudin a millorar aquests espais i que facin una recollida selectiva tal com toca. El proper dimarts 4 de juliol, a les 7 de la tarda, realitzarà el ple del Cartipàs, moment on es presentarà l'organització municipal per aquesta legislatura i s'assignaran les tasques, responsabilitats i, en definitiva, es donarà el tret de sortida oficialment al nostre treball. Aquest ple serà transmès en directe pel canal YouTube del nostre Ajuntament. Uns breus recordatoris. Segueix oberta la convocatòria de subvenció per a la retirada de material que contingui amiant, com les taulades, fins al 24 de juliol. Trobareu informació a la web de l'Ajuntament, www.guissona.cat, i també a l'Agència Catalana de Residus de la Generalitat de Catalunya. I també informar-vos que aquest mes de juliol, des de l'Ajuntament, s'ha obert un nou servei d'assessorament jurídic per als serveis socials i també per a l'estrangeria. Si heu de disposar d'aquest servei, truqueu al telèfon de l'Ajuntament 973 550 005. I avui volem acabar el nostre vídeo felicitant a la Bep Omuxí, persona que resideix a la Fundació Bonària
i que aquest divendres ha complert 109 anys. Moltes felicitats a la Bepa, a la seva família i també a la residència de la Fundació Bonària. I res més, com sempre diem, salut i família!